Avui anava pel carrer i m'han dit: Ets un heroi! I he trucat al meu amic Eloi i li he preguntat. Avui anava pel carrer i m'han dit: Ets un heroi! I he trucat al meu amic Eloi i li he preguntat: Eloi, tens el telèfon del Superman? No. Avui anava pel carrer i un m'ha dit: Ets un heroi! I he pensat, sí, però truca un heroi de veritat. I així ho he fet. Hola, sóc l'Eloi. Hola, Eloi. Hola. Qui és en Superman? No, ja és en Batman, te'l passo? Qui passa amb en Batman? Vinga. Hola, Batman. Hola, sóc el Batman. Colló, tu no ets en Batman. Que sí, home, que sí. No, tu qui ets? Sóc el Batman. El Barman? Barman. Ah, Barman. No, no vull un Barman, vull el Barman. Com un carajillo. Escolta, que busco un Superman. No, Superman no hi és. I qui hi ha? Tenim l'Spiderman per aquí. Vaig amb l'Spiderman. Un moment, adeu, Adéu. Miu.